donar la benvinguda a tots i a totes. Avui iniciem aquest ple, un ple que és a l'ordinari del mes d'abril, però que és un ple excepcional i un ple històric, perquè és la primera vegada que la Diputació de Barcelona es reuneix d'aquesta manera, no presencial, i ho fem per videoconferència. Tot això a ningú no se li escapa que és possible perquè s'han modificat les lleis per fer front d'una forma especial a les circumstàncies que estem vivint en aquesta declaració d'alarma per la Covid-19. Aquesta és una sessió pública en la que es difon a través dels mitjans de comunicació i no sé si en aquests moments tenim alguna persona o no de públic, però en tot cas també els volem donar la benvinguda. A partir d'aquí, per constatar la presència de tots els diputats i diputades, membres d'aquest ple, la Secretaria General ens anirà anomenant de forma individualitzada per grups polítics, ho farem de menor a major i dintre de cada grup ho farem per ordre alfabètic i aquesta acció permetrà comprovar aquesta connexió telemàtica dels membres electes i la gravació de la seva imatge a la pantalla de Teams, que és un requisit necessari per l'elaboració de la videoacta d'aquesta sessió. Per tant, quan vulgui la Secretaria General pot començar a passar llista dels membres d'aquest plenari.